Cada cop més, les institucions estan apostant per l'ús de la bicicleta per treure els cotxes de les ciutats. Les bicicletes elèctriques són una bona opció per a les persones que no estan acostumades a pedalar o per recorreguts amb importants desnivells. Aquests vehicles compten amb un petit motor de 200 watts d'ajuda a pedalar, que proporcionen una velocitat màxima de 25 km per hora. Porten unes bateries que es carreguen en unes 3 o 4 hores i també aprofitant les baixades. Es poden trobar bicicletes elèctriques a partir dels 700 euros. Una opció més econòmica és transformar una bicicleta convencional en un kit que surt al voltant dels 600 euros. L'àrea metropolitana de Barcelona està ampliant els carrils destinats a les bicicletes i a partir del mes d'octubre posarà en marxa una subvenció de 250 euros pels primers 1.000 ciutadans que es decideixin a comprar un d'aquests vehicles.